A en Jaume li faltava poc per jubilar-se i aquests últims mesos se li estaven fent una muntanya. Deia que ja no podia més. Es notava cansat, no tenia gana i se li inflaven les cames. L'Anna, la seva dona, se'n va adonar que alguna cosa no anava del tot bé. El primer pas va ser anar al metge de capçalera. Allà va fer-li una analítica i amb els resultats li va diagnosticar una insuficiència renal molt avançada. Els hi va recomanar anar a un centre hospitalari, ja que aviat hauria d'iniciar diàlisi o entrar a un programa de trasplantament de ronyó. En Jaume i l'Anna van ser conscients que la seva vida i les seves expectatives canviarien de manera dràstica. Haurien d'escollir un hospital especialitzat en nefrologia, l'especialitat de la medicina que estudia les malalties que causen la insuficiència renal. Junts van decidir que la Fundació Puigverd de Barcelona, centre altament especialitzat i amb més de 60 anys d'experiència, els hi podria ajudar a emprendre aquesta nova etapa. La Fundación Puigverd es un centro monográfico dedicado al tratamiento de las enfermedades del riñón y de las vías urinarias. Desde 1980 tenemos una amplia experiencia en trasplante renal de donante vivo. Realizamos cualquier tipo del mismo, desde el trasplante directo entre familiares, como los intercambios entre familias. Hemos utilizado la figura del donante altruista y las cadenas de trasplantes. También realizamos el trasplante renal de donante vivo con grupo sanguíneo incompatible y para mejorar la recuperación de nuestros donantes y receptores utilizamos las cirugías mínimamente invasivas tanto en la extracción del riñón como en el posterior trasplante. También utilizamos los fármacos inmunosupresores de última generación. A la Fundació Puigverd li van fer una revisió mèdica completa amb proves diagnòstiques genètiques i radiològiques. I van confirmar el diagnòstic de malaltia renal avançada. Per sort, els estudis genètics dels seus dos fills van descartar que ells també patissin la malaltia. Per en Jaume, que té el grup sanguini 0, el temps en llista d'espera per a un trasplantament és superior als 2 anys. A la Fundació Puigverd, però, els van aconsellar valorar la possibilitat d'un donant viu. L'Anna no ho va dubtar ni un segon. El seu grup sanguini és el mateix que el d'en Jaume. El trasplante renal de donante vivo ofrece los mejores resultados para la mayoría de los receptores, porque evita la diálisis, porque son riñones que funcionan de forma muy rápida y porque tanto el paciente como su entorno pueden volver a realizar las actividades de la vida cotidiana pocas semanas después del trasplante. En Jaume i l'Anna han recuperat la il·lusió per fer front al futur.